La situació és que fins ara, quan dèiem que perdíem biodiversitat, ens preocupava molt l'extinció d'espècies, la regressió d'espècies, i això és un fet. Però al marge d'aquest fet, també es produeixen factors que després incideixen sobre la nostra pròpia salut. Per tant, es planteja una nova realitat. La velocitat amb la qual es produeixen els canvis al món altera els ecosistemes, suposa una pèrdua de biodiversitat i, en conseqüència, afecta la salut de les persones. Hi ha alteracions dels sistemes naturals i això condueix també a alteracions des del punt de vista de reservoris, o sigui, d'aquells organismes, d'aquelles espècies que contenen agents patògens. Per tant, si alterem la fauna, d'alguna manera també alterem tota la circulació de patògens. S'ha de tenir en compte que 3/4 de les malalties infeccioses emergents són transmeses per animals que actuen de reservori o vector. Per tant, alterar aquestes poblacions pot canviar la dinàmica dels virus i, en conseqüència, la probabilitat de transmissió dels patògens a les persones. Unes alteracions produïdes per diferents factors, sobretot els humans relacionats amb la globalització i els factors socioeconòmics, causes que es poden relacionar a l'epidèmia del coronavirus. Ara s'està parlant dels pangolins. Té molt a veure també amb qüestions socioeconòmiques. Per què? Doncs perquè el pangolí és, en els xinesos, és un animal molt apreciat, que a més teòricament està prohibit de caçar-lo i de traficar amb ell, però que a la pràctica continua fent-se. Estem, diguem-ne, posant en contacte un reservori de virus amb persones, amb població humana. Però ja no ho fem amb una cosa ocasional, sinó que ara es multiplica per molt. I per tant hi ha molt més gent, perquè té més poder econòmic, que pot accedir a menjar coses d'aquestes malgrat estiguin prohibides. I per tant s'expandeix molt més. Jo crec que és important treure alarmisme. És un virus que té una taxa de mortalitat molt més baixa que els coronavirus que coneixem. A més, s'ha donat lloc en un país i en una ciutat que és molt contaminada. Per tant, la gent que ja està afectada ja d'alguna manera ja tenia problemes respiratoris. Per tant, les coses s'han de posar dins d'un context general que no és el que s'està transmetent. I és que trobam altres exemples on les alteracions ambientals han afectat la salut de les persones. Jo record un exemple d'un virus que se'n diu Nipah, que concretament es va produir degut a que es va destruir una part del bosc tropical i que allà s'hi va implantar granges i assentaments humans. Aleshores, els animals que vivien en aquella zona tornen als llocs d'origen malgrat que ara ja no hi hagin arbres i, per tant, es posen en contacte amb la població humana. Els canvis en el clima també poden afavorir aquesta transmissió de malalties. Moscards com, per exemple, el moscard tigre, que té origen asiàtic també, i que s'ha establert també a les Illes Balears i també s'ha establert a la península Ibèrica i a bona part d'Europa, que ara, amb el canvi climàtic, troba unes millors condicions per viure. I qui diu el moscard diu altres espècies també d'insectes. Per tant, el canvi climàtic afavoreix que ens arribin o que, diguem-ne, estiguin en millors condicions certs patògens. Per tant, protegint la biodiversitat i els ecosistemes, també protegim la salut humana.